Les escriptores Neus Verdaguer i Jenny Rodà van guanyar el 23è Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida amb l'obra Històries Íntimes. Es tracta d'un recull de contes que explica la vida de 7 dones d'una mateixa família i de 3 generacions diferents. El jurat va considerar que es tractava d'una obra molt completa, amb una prosa atractiva i una perspectiva marcadament femenina. Explicar un acte quotidià de cada una d'aquestes dones i llavors doncs, afegiria el component de l'erotisme, de la sensualitat, en funció doncs, de la situació que viu aquesta persona i també de l'edat que té, perquè això també ho hem volgut diferenciar, no? Que en funció de l'edat que té cada una dels personatges doncs, viu unes històries diferents. Les dues escriptores ja havien treballat juntes, però fins ara mai s'havien atrevit amb la literatura eròtica. Ens agrada escriure juntes, però va ser la primera vegada que ens vam atrevir amb la literatura eròtica, perquè un amic nostre, en Càndid Santpere, ens va animar a fer-ho i la gran sorpresa va ser doncs, que vam resultar guanyadores. Fins a 13 obres es van presentar en aquest concurs literari del País Valencià, dotat amb 4.000 euros. El premi se'l van emportar les Garrotxines, que també veuran publicats els seus relats. Edicions Bromera publicarà Històries Íntimes.